Bon dia a tots. Benvinguts a la tercera tertúlia radiofònica de Jonglet. Avui la tertúlia anirà dedicada al fòrum de l'Institut. Tenim amb nosaltres a la Mari Carmen Moreno, alumna de segon de batxiller. Hola. Nico Bouvier, alumna de segon de batxiller A. Hola. Juan Pedro Bové, alumna de segon de batxiller C. Bon dia. Carles Heredia, alumna de segon de batxiller B. Bones. Margarida Barceló i Natàlia Mota, alumna de primer de batxiller B. Bon dia. Toni Frau, Catalina Serra i José Mañas, alumnes de quart d'ESO B. Hola. Sou el que m'he comentat al fòrum de cada curs. Quina opinió us mereix aquest fòrum per als alumnes de l'Institut? De Mari Carmen? Crec que s'hauria de participar més, ja que a cada fòrum, a cada grup de dos curs, la gent que participa sempre és la mateixa i molta gent no ha dit res, no... però està molt bé. A Nico? Jo estic d'acord amb el que diu Mari Carmen i també és una forma de veure els diferents punts de vista de la resta d'alumnes. Joan Pere? Jo em pareix bastant bé la idea del fòrum. El que sí que he de dir, clar, jo sóc de segon de batxillerat C i de la meva classe hi participa molt poca gent, no? Però bé, està bastant bé i m'agrada molt. Carles? En el principi vaig criticar el fòrum perquè m'apareixia una idea, com a mínim, excessivament original. Com a molt una barbaritat. M'apareixia que puntuar una classe com català mirant la participació a un fòrum era una cosa... forta, realment, a vegades. Però després d'haver vist com funciona el fòrum, he de dir que és una idea fantàstica i jo m'agrada molt. I com han dit els meus companys, crec que la gent hauria de participar més perquè, bé, quan diu en Marc Riqui, sempre ha 5 minuts per participar a la guerra de ciutats. Marga? Bé, jo també estic d'acord amb la Mari Carmen i trobo que és una manera també d'estar en contacte amb tota la gent de la classe, d'altres cursos, o fins i tot amb professors. Crec que està molt bé. Natàlia? Jo també opino el mateix que els altres, a part de que els professors també participen i troques una bona idea perquè pots millorar la relació que tens amb ell i a més pots fer propostes generals a tota la classe i inclús als professors. Toni? Home, jo crec que la gent que no ha participat això és perquè no li ha trobat la gràcia, diguem, per comentar amb els altres i intercanviar opinions o fer una estona de broma a part de les classes, de l'escola i això. I no sé, jo crec que està bastant bé per això. A mi m'apareix que està bastant bé perquè pots contrastar diverses opinions amb gent d'altres cursos que no pots contrastar-les aquí a l'institut perquè potser per falta de temps o perquè no coincidim massa. I en el fòrum, pues, ho pots fer. José? Bé, la principal opinió sobre el fòrum és que està molt ben organitzat, com a primera cosa, i degut a això hi ha gent que participi només a les apartats que li interessa. Una cosa, per tant, està bé en un sentit i no tant en uns altres. Alguns no se surt del fil, per dir-ho d'alguna manera, però després hi ha poques participacions en alguns apartats. Molt bé. Ara faré una sèrie de preguntes individuals. Comencem per tu, Mari Carmen. Ets una gran aficionada a la música. Ens podries dir per què t'agrada aquesta secció? Perquè pots trobar gent que li agrada diferents tipus de música i m'agrada especialment la secció d'adivinar les cançons, les tornades i això, encara que varen dir en el principi que no s'hi hauria de fer trampes, i n'hi ha gent que sí que va fer, però està molt bé això d'endevinar. Encara que és un poc difícil perquè les cançons que hi posen són... difícil. Sí. Nico, ets dels que més comenta la part dels esports. Quina és la teva secció preferida? La meva secció preferida és el futbol, perquè hi ha més gent que juga i hi ha un conflicte entre... el que li agrada el Barça o el Madrid, i sempre ens criticam. Juan Pedro, veig que la part de cinema i literatura són les teves seccions a les que més comentes.
Creus que la gent no presta massa atenció a aquests dos apartats del fòrum? Anem a veure, mem. Jo puc entendre que a la gent que no li agrada la literatura no postegi, o sigui, anem a veure, jo esports, si he postejat una vegada, i he postejat molt, perquè a mi els esports no m'agraden gens. I, en canvi, de llibres a lo millor llegeixo un llibre per mes, i quan t'acabes de llegir llibre el comenten al fòrum i dic que ha estat bo, o a mi m'ha parecut dolent, no el recoman. I amb el cinema és igual. Si vaig a veure una pel·lícula al cinema, quan torno dic que he vist tal pel·lícula i m'ha agradat això i tal. Per tant, ho comprem. Si a la gent li agrada una cosa, que postegi el que li agrada. Carles, ets el que més comenta l'apartat de literatura. Per què t'agrada escriure en aquesta part del fòrum? Bé, jo crec que si miréssim els números, jo no sortiria com a major postejador. Però és cert que faig molt de renou. Per jo un llibre no té aquest caire sagrat que té per a altra gent que es pot considerar amant de la literatura. Crec que criticar llibres és molt més constructiu que no dir que m'ha agradat molt i que és molt guapo, perquè això ho sap fer tothom. Però donar-se en compte que un llibre és, no dolent, sinó porqueria, és una cosa que requereix un exercici de raonament, tant per justificar aquesta crítica com per donar-se en compte que no és un bon llibre. Així que ja m'agrada molt criticar, m'agrada molt dir que una cosa no m'ha agradat i m'agrada fer-ho d'una manera, com a mínim, impactant. I d'aquesta manera trob en aquesta secció del fòrum una estimulació, que és molt més que no sigués de dir aquest llibre l'he trobat molt guapo, aquesta pel·lícula l'he trobat molt, que és una cosa per ja molt avorrida. Molt bé, molt bé. Marga, de la vostra classe sou els que més comentaris teniu de primer de batxiller. Per què creus que les altres classes no acaben d'arrencar? Bé, jo en realitat no sé a què se deu això, però entre altres coses que passen un poc de tot això de les altres classes, nosaltres també és que estan com molt units, ens duim molt bé entre nosaltres i sempre ens estem ajudant i demanant coses per fer feines, notes, no sé. Crec que bàsicament l'empleem per comunicar-nos entre nosaltres, perquè a classe, bé, sí, xerram i tot això, però res més. Natàlia, quins factors creus que han impulsat que la vostra classe sigui la que més comenta? Bé, jo crec que com a Dinamarca som una classe que hi ha molt bon ambient i ens duim molt bé tots, però a part crec que la creació d'un apartat de fotografies, que l'empleem sobretot per posar fotos doncs que no sortim massa agraciats, ens fa més ganes de dir-li, mira, entren es fora i veuràs quina foto que he penjat, ja veuràs que graciosa i tot això. I per això supos que comentam molt més. Toni, per què creus que els alumnes del teu curs no comenten? Bueno, jo crec que o no deuen tenir temps o no els deu agradar les idees del fòrum i això, però jo des del primer dia que van dir que hi havia un fòrum m'ha fet moltes ganes i ja m'agrada molt anar allà i mirar que una altra persona ha deixat un comentari i contestar-li i tenir com, no sé, una altra conversació, ja supos que hi ha gent que això no li deu agradar, no el va ser. Catalina, creus que aquest fòrum aconsegueix una petita unió entre l'alumnat de l'institut? Jo crec que sí, perquè només tens conversacions amb gent que és de l'institut i pots compartir les teves opinions, li pots saber-ho tot i pots... acabes més unit sabent les opinions d'una altra persona i sabent les opinions de l'altra gent i pots comparar les opinions de l'institut en general. I jo crec que pots saber com és una persona a través de les opinions que ella té. José, quina és la part del fòrum que més t'agrada comentar i per què? Bé, realment no hi ha un apartat que m'agrada més comentar. Jo he comentat bastant en els de música, degut a que quan tenc sempre un pot de lliure un pot de música de fons. També he comentat bastant en el meu curs, pues, trob que va bé que estimuleu un poc part de la nostra classe i tal. I a part d'això, crec que vaig comentar una vegada o dues en els esports, un poc la meva opinió, però realment no tinc un tema específic com a que m'agradi, sinó un poc de tot. I ara per finalitzar...